Tauletes a primer de secundària per al curs 2014-2015. El Col·legi Sant Miquel, el curs 2009-2010, es va adherir al projecte Educatu per U, gestionat pel Departament d'Ensenyament, amb l'objectiu d'activar l'arrencada del procés al curs 2010-2011 a les aules de primer i segon de secundària. Entrar en aquell projecte va suposar uns canvis importants a nivells diferents. A nivell d'infraestructura, es va renovar l'electrificació del sistema, instal·lar la connectivitat, la wifi, les antenes, les mesures de seguretat, els filtres. Respecte a l'equipament d'aula, els ordinadors, el projector, l'equip de so, els armaris per guardar els dispositius, les pissarres digitals en van canviar el perfil. A nivell de material, va suposar la creació i selecció de nous materials, llibres digitals, en xarxa, etc. Aquesta digitalització es combina amb el material tradicional en paper. A nivell pedagògic i didàctic, va ser necessària una formació especialitzada d'eines i noves metodologies per a tot el professorat i de forma continuada. A nivell d'organització interna, va comportar l'elaboració de decàlegs, normatives, protocols que en regulessin el seu ús i amb l'actualització pertinent cada any. Aquell canvi s'ajustava i s'ajusta a la línia pedagògica del col·legi i en aquest moment als objectius 2020, amb una clara aposta per la innovació. I també s'ajusta a l'ordenació curricular de totes les etapes educatives que integren les competències bàsiques dins el currículum, una de les quals és la competència digital, que comporta el desenvolupament de capacitats específiques per assolir un ús eficient i responsable de les tecnologies digitals. Com bé sabeu, el col·legi forma part de la Fundació Trams i en aquest moment ja hi ha escoles Trams que treballen amb iPad, algunes en 1x1, la qual cosa ens permet un acompanyament i un assessorament des de la pròpia experiència del docent. Tauleta versus netbook. Per què el canvi cap a la tauleta? Doncs per la rapidesa, d'accés, obrir i tancar, de consulta, de producció, per la durabilitat, l'ús llarg de la bateria, per la portabilitat, la seva lleugeresa, per la resolució de pantalla, per la interactivitat, actua com a pissarra digital, afavoreix l'aprenentatge col·laboratiu, pel qual aposta l'escola, el preu, no hi havia molta diferència respecte al PC, concretament un iPad Retina Wi-Fi amb 16 GB de 379 euros, amb IVA inclòs, tenint en compte que gairebé no tenim llibres de text i que la majoria d'apps seran gratuïtes en un primer moment. I per què iPad i no un altre sistema? Doncs perquè és més intuïtiu, perquè hi ha més apps educatives interessants per a Apple, si més no en aquest moment, per la unificació en el sistema operatiu, tancat i amb menys incidències i, per tant, molt més fiable, per les facilitats de consulta i de creació de continguts, per una millor gravació, per la formació, des d'Apple es facilita l'assessorament personalitzat a l'escola, per la gestió del dispositiu, Meraki és un gestor que controla els dispositius i és molt eficient en iPad, controla on és l'aparell, les apps que s'han instal·lat, les connexions internet per dispositiu, pot instal·lar a través de control remot, pot esborrar i bloquejar un iPad o enviar un missatge a l'alumne que passi per secretaria en cas d'alguna incidència o alguna irregularitat. I l'iPad com? Què hi farem amb l'iPad? Què hi podem fer? L'iPad com a processador de text, com a lector de llibres, com a gravadora d'àudio, com a creador de vídeos, com a càmera de foto i de vídeo, com a quadern i notes, com a calculadora, com a presentador i creador de diapositives, com a editor de PDFs i altres coses. Anem, però, a posar un exemple de dues apps que poden ser molt útils. La primera, l'app de Cliquedu. És evident que amb un clic l'alumne arribarà a la plataforma on trobarà els materials, els continguts, els temes, el calendari, etc. O bé, un altre exemple molt més concret, els diccionaris, l'accés en un moment a qualsevol diccionari. Per acabar, com diu Richard Gerber, el demà pertany a qui es prepara, però no hem d'oblidar que la tecnologia és només una eina i que l'educació, per sobre de tot, és un procés humà que implica pares i professors i, per tant, les persones.